La colla existeix com a colla des de fa uns 15 anys i bueno, pues actualment bàsicament som un grup d'amics, som al voltant de 30 socis els que estem i res, ens dediquem a passejar per la muntanya, a caminar, a descobrir coses i a passar-se-ho bé. Una al mes y después les que isquen así en un poquito en petit comité y eso, pues les especials, ¿no? Pues que si irán, no sé, 4 o 5 meses. Disfrutar de l'aire lliure, disfrutar de la companyia, descobrir el territori i bueno, i passar-se-ho bé amb els amics. En Moraira... Van tindre un accident en un que se va trencar el peu i va tenir que ser per la cala en un abordatge en una barca. Perdre'ns en la muntanya i... Eso, es exacto. Bueno, el de la cascada de aigua, que no, en ple hivern nos van trobar en un camí, una cascada de aigua, estaven en graus negatius i clar, hi havia que ficar-se allí, no podien creuar sense mullar-se.